Alteatubers, en Ràdio Altea. Benvinguts una setmana més al Teatubers, l'espai lúdic i cultural sense ningú sentit de Ràdio Altea. Completament d'acord. I com sempre, en la millor tripulació possible, ja que venen gratis, Miguel Santamaria, Hola. Calle Solano, Igualment. Antonio Sempre Martínez. presenta l'últim a mi, eh? Igualment a què? Això que vas a saludar i dius felicitats i dius igualment i no toca. Ah, vale. Ni tan junt ni tan prou. Sí, Antonio, és una qüestió de seccions, per ordre de grup. Si vols a partir... Comença? Vols que comence? No, jo per mi. Segur? Bueno, pues entonces continuem, perquè als mandos tenim a Pere Barber Hola, Pere. i un servidor, Jaume Albado. Hola, Jaume. Estic bé per la càmera que gravem i tinc un cabot que estic tapant-vos a tots, tio, el meu cap. És fort, és grave. Cada un té En sèrio. el que té. Estic tapant tota la càmera, tio. Vaig a manejar una miqueta, perquè si no... Vinga, va. Feu ruidet. En fin, continuemos. I abans de ficar-nos en matèria, Sí. anem amb la pregunta que tant vos agrada, com ja va ser en costum. Per a començar el programa, llancem una pregunta a l'aire, veritat? Sí. Una pregunta que improvisem les respostes. Una miqueta marronera, sempre, no? Sí, però avui anem a canviar un poc la dinàmica, val? Vinga. Canviem un poc el format. Per favor. El pareix bé, Cayetano? Em pareix molt bé. Així que primer anem a escoltar una coseta Oi. i ara fem la pregunta. Se l'ha escapat el gall. Inquietante, ¿verdad, Carmen? I xiqui per rematar, eh? Ah, ja està. Claro. Pues sí, xics, com sabeu... Crec que no tinc molt que comentar al respecte. Sols que esta cançó que està sonant ara va quedar millor que la que Era prou acabem millor, de també, sentir. la cançó. Sí. I la pregunta que vos llance avui. Endavant. A qui enviaríeu vosaltres a Eurovisió? O si tinguéreu canal vosaltres, què cantaríeu? Uf. A veure, Comença. n'hi hauria que cantar en anglès, però res de estrofa en castellà i estribillo en anglès, que és molt cutre. Com esta cançó, per exemple, la del Just Do It For Your Lovers, esta, Sí. que és molt cutre, és molt dels anys 80. És que sí. En plan, vamos a la playa, a mí me gusta bailar. Sí. El ritmo de la noche, Sounds of Fiesta, que és molt cutre. Per tant, té que ser en anglès, perquè siga més internacional. I ja està. Sí, Ja, no? Però no respons a la pregunta. Qui enviaries? Qui enviaria? Jo és que si n'eres tu, què cantaries? És que la pregunta realment no és a qui enviaries, sinó a qui clavaries en eixe marró. Exactament. És que depèn, perquè ja els últims anys, des de fa 5 o 6 anys, és que és un cachondeu això. Vull dir, envies alguno que realment Al dedillo. saps que no té que guanyar, pues, bueno, fer un any més ridícul, no? Però, per exemple, jo enviaria a Miguel, que ahir va pujar a Instagram Exacte. És una cantant. bona opció. I Ahí no té està. molta diferència en... No. Podries No t'acabem de sentir. N'hi ha un gallo menos en la meva que en la seva. I Antonio? jo enviaria... Ah, perdó, Miguel. No, Antonio Orozco, per exemple, que m'agrada molt. És així dels espanyols, és el que més m'agrada. Sí. Jo, si fora en serio... Ah, sí, ¿en serio? O sea, claro, si fuera en serio, Antonio sí. Orozco sería en serio. Sí, Pobre, si imagina. fuera en serio... Si no fora en serio, a Melendi mateixa. Home, en o- serio... Si fuera en serio, a Bisbal i faria un festival ella soles allà. Hòstia! I guanyem... Ell i Bustamante, dos ahí, eh? Mama. Fijo. Hòsties, que guapo. A mi m'agradaria Què Estopa. va dir Bisbal? Bisbal. A mi m'agradaria Estopa. Estopa. Estopa, Estopa però ja- en serio o broma? Estopa ja va a Liberia Festival. Això que és l'Iberia Festival. Pues va Loquillo... Ai, mare de Ja Déu, senyor. ja han passat Rafael, també. una generació, una altra generació. Però Estopa, en serio o de broma? No, sí. ¿En serio? Alguna cançó en A veure, especial? si és per a que Pastilles de freno. m'assegure que van a fer ridícul, òbviament no el faig. Pastillas de freno, en anglès seria pills of O com? freno, no sé. O frenillo. Break. Sí? Continuem. Continuem, no? Després de Per favor, l'inglès de Miguel. Sí, espectacular. Pues jo la veritat que no enviaria ningú. Ah, sí, bueno, el preguntem, Jaume, tu a què Sí, enviaries? a mi mai em pregunten. És una pregunta que sempre faig Que i llàstima, ningú em pregunta. No passa res, ja estic acostumbrat a estar sols. Jo la veritat que no enviaria ningú, perquè és destrossar, crec que la carrera de... És que és d'alguna això, artista. és que és això. És un marronaco. És algo innecessari. Ja fa uns anys, igual que el Festival de Benidorm, tenia la seva emoció i la seu... Però ara mateixa crec que és pues això, guanyar Portugal,
però Menudes d'ací pintes tens, una tio. setmana ja no se'n recordarà de qui ha guanyat Eurovisió i qui no. Qui va guanyar l'any passat? Islàndia. Els de l'Ordi. És que quan no Hòstia, de l'Ordis. Els últims que me'n recorde jo són ells. Això es fa ja... Ja ho sé, molt abans. era- Crec que era quan va anar Chiqui Chiqui o per ahí estaria. Sí, estàvem a Sí, l'institut, per ahí. 2009, 2010, seria, abans. moltes. Un altre requisit en anglès, que van a corregir més requisits, que canten en anglès i que tinga pintes que crida l'atenció, perquè el de Portugal tu poses 50 tios ahí i dius, mira el fumat eixe, que cara tan graciosa. Però ja te quedes en ell. Claro. Així Sí, té que ser un poc més espectacle que sí. cantar. Este home tiene cara de fumat també, el Manuel, no? Com es diu? Manuel... Manel, Sí, Manel, no sé què. Navarro. Sí. Manuel Navarro El tiene xicón- cara de fumat, el xicón però, és jovenet, dins, també. dins de l'espectre de fumat que no crida l'atenció. Pues bueno, després d'este èxit d'Eurovisió anem amb una bona cançó, no? One. I Feel It Coming. Ara sí, seguim en el 107.6 i a través de la web i de l'app també estem en Radio Altea. I esta setmana amb el hashtag AlteaTubers07. 07? Sí, veritat? Sí? 06, 06, Jaume. 06. Ah, 06 o 07? 06. Es nota no volem una història a Instagram, eh? No passa res, no passa res. Pere, 0007. 06. Confirmaré. Aprofitem per saludar-te, Pere. Hola. Hola, Pere, ja han saludat? Hola, altra volta, hola, altra volta. Otra volta. Era una pregunta trampa, però a veure si us agradem. Claro. Pues recordeu que podeu, amb el hashtag AlteaTubers06 a les xarxes socials. I avui Miguel ens porta el fenomen fanboy, Sí, efectivament. fangirl. Sí, però abans m'agradaria dir una coseta. Ens posem seriosos, Vinga. sense que servisca de precedent, per favor. I és que ahir va faltar Chris Cornell, veritat, Antonio? Veritat. Cantant de grups com, per exemple, Soundgarden. Audioslave, dels 90, no? Sí, va ser Soundgarden primer, en l'època de Nirvana Sí. i Pearl Jam. I després, Mare meva, quasi res. després es van juntar durant un temps amb els membres de Rage Against the Machine per a formar Audioslave. Pues quasi res, no? El meu currículum. Pues ahir va faltar menuda als, veu. als 52 anys, una veu molt característica que agarrava molt agut, però que tenia uns registres No, espectaculars. impressionant, impressionant. I simplement pues, donar esta nota cultural, però, Sí. però trista al mateix temps. I per a canviar diametralment, que no volem que el programa quedi a Xina, vam a parlar, com dius tu. T'agrada Jaume? molt diametralment. Sí? Ho dic altres voltes? Sí. Pues diametralment no m'he donat compte. explicaràs el que significa. És que ve d'il·lustre ignorant tota esto de conceptes com proto, com tanto en cuanto. Pues m'han a canviar diametralment i anem a parlar del concepte fan i de tota aquesta cosa tan rara que va per l'ambient, no? Pareix que fan és una tonteria, però és que n'hi ha un mogolló de conceptes. No sé si ho sabíeu. Per exemple, l'origen és de fanàtic, que és una persona que manifesta una passió de forma exagerada, desmedida, irracional. Vamos, una persona que defèn les seves idees a mort. ¿Vale? Estava històricament pues, una persona religiosa que defenia els dogmes i els seus principis a mort, mai millor dit. Però conforme anem avançant en el temps, ja en el pues, 80, no? 60, els anys 60, 50, 70, he fet un vot cronològic ahí bo, amb les grans superestrelles, no? Elvis Presley i demés, el concepte fanàtic es redueix a fan i seria un simpatitzant o un seguidor d'algun fenomen, d'algun cantant o d'algun futbolista o del que siga. I ahí està guai, no? Perquè és com que respeten, alguns més que altres, unes barreres. Però ara ja, en esta generació que van dir millennials, eren, Jaume? Sí. Apareix un concepte una miqueta més pejoratiu encara. Si fanàtic ja era pejoratiu, apareix el concepte fanboy i fangirl. Sabeu el que és el fanboy i el fangirl? És que em sona fatal. És que sona mal, ja. Fan Realment xico no. i fan xica. Fan xico i fan xica. Bueno, podria ser, Exactament, no sé. però és... No, jo tampoc, eh? Perquè per a discriminar, no? Quin tipus de fan No, és un fan, però al acabar-li la partícula o el prefixe boy i girl és per a donar-li una connotació més infantil, no? Perquè està fan i després està el fanboy. Si no seria fanman o fangirl o fanwoman, no? Seria en comptes de boy i girl. I a veure com isca d'este berenjenal és un terme amb unes connotacions, això. Si t'has fijat, és de més bona quedar callats perquè tu pugues per a que afanar-te jo a soletes. A poc a poc anar a tragar-me la terra, no? Un dubte. I a veure, jo no soc ningú expert, així, I quan és grupi, només li fa referència a música? O també es podria ser un sinònim de fangirl o fanboy? Pots tallar el micro, Antoni? Jo crec que això té una Antonio, per favor. connotació... He intentat treure el general, però... Sexual, no? sí. Sexual, no? Jo crec que sí. A més. Bueno,
si sabeu lo que és una groupie, sí, jo crec que sí. Groupie és esta típica loca, a més que sempre solia ser una dona, no? Sí, però és una fan també, el que passa que sí. Però Va més que vol fregar-se a la desitjos persona de la sexuals. qual està... Sí, ho ha dit. Bueno, ha sigut suavitzat. Desitjos sexuals. La qüestió és que fanboy i fangirl té una connotació Sona pitjor, molt infantil, ¿vale? De xiquet. Tu quan dius un fan, t'imagines a un seguidor, no té per què ser roïn, a una persona que va a veure el futbol, però quan dius un fanboy, t'imagines a un xiquet, a un prepuber, que es diu ara. Jo crec que des de la ignorància, ¿vale? Sí? Però aquest terme de fanboy o fangirl ve a través de lo que seria el fenomen de YouTube, veritat? Ah, molt bé. A través de les noves generacions i de les noves xarxes socials. Tant de youtubers com... Instagram, Twitter i demés. Com per exemple quantes cantants com Justin Bieber Molt bé. que comencen en això. YouTube Que i són tal, molt mediàtics. a partir d'ahí Molt comença el fanboy i el fangirl. Clar, clar. Inclús això mateixos artistes van crear inclús el seu propi nom o adjectiu per a... Bueno, no No, és del... No, sí, diu. És del berenjenal. Jo no m'ha quedat clar, Antoni. Tipus de fan, el seu tipus de fan. Deixa'm parlar, tipus de fan. Ah, vale. És que ja Cayetano ja l'ha tirat la liana perquè es queda el berenjenal, tio. Anava a dir-ho, però... El seu propi... Vols dir, Antonio, el seu propi fandom? Exacte. Ja definirem. És que ja ho he dit que n'hi ha un mogolló de conceptes. Que serien lo que són els believers, no? El fandom és un conjunt d'aficionats d'algun fenomen. Els believers serien fandom de Justin Bieber, els Ja està. Sí, estos chicos que son de así de España. Els Antoniers serien... Antonios, seguien seguidors Antonio. Els Gemeliers. Els Gemeliers. Muy bien, exacte. muy bien. Els Pedrerolivers de Josep Pedrerol de Cracòvia. Però bueno, jo crec que no queda massa clar la diferència. Vaig a fer-vos, entonces, aleshores, una Sí, ara, després de les patades que li ha pegat al diccionari, ara... vaig a un exemple. Un exemple, per exemple. Què seria... Vaig a posar una frase, no? Que en els exàmens te diuen, col·loca-lo en una frase. Un fanàtic. Què seria un fanàtic? No, va començar per fan. Comencem. Obviamente, Però on te vulguis. ¿vale? Parlant sobre Cristiano Ronaldo, perquè ens agrada perquè la mogues en el Madrid. Va tocar. Ara que està de ratxa, no? Vas a... Claro, ara que n'hi ha que Em fonar-lo. sembla que ve parlar-ho també, millor, no? Bueno, ja veurem. Depèn. Un fan, què diria de Cristiano Ronaldo? Pues diria, òbviament, Messi és millor que ell, però a mi m'agrada més Cristiano per eixa capacitat de superació, eixa entrega i eixa garra. Què diria un fanàtic? Cristiano Ronaldo, balón de oro, madre mía, unos golazos, madre mía, con qué maestría empuja el balón a puerta vacía. En eixa entonació i tot. Sí, sobretot, clar, perquè sols és gent major. I després el fanboy diria... Sí! I ahí es callaria. Això és un bon resum, És un bon... Aquí ja ho teniu clar. No, pues, La connotació infantil del fanboy i el fangirl, A mi l'únic que m'ha quedat és que eres del Barça. Ja, No, bueno, no. ja duem diversos programes, ja. Però parlant en sèrio, a mi sí que m'ha quedat clar. Has vist? Sí, perquè madridista no, antimadridista no se li nota, crec. Tampoc. No, que va. Però m'han de definir crec que hi ha moltes coses molt interessants sobre aquest terme. Per exemple, el fanservice, sabeu el que és? Com detalls d'un producte que van destinats a aquests fans tan extrems, Són no? elements completament innecessaris, però vale. que el creador añadix per a contentar als fans, que solen ser de caràcter sexual, perquè una escena de sexe, que no ve a cuento. Destacar, per favor, Fuga de cerebros, Sí. la primera. N'hi ha una escena... Ja saps quina escena vaig a dir, no? Efectivament. N'hi ha el primer... En Amaya, Efectivament. Salamanca. La primera escena nueta de Amaya Salamanca en la seva història i és un somni del protagonisme. Totalment del protagonista. injustificat. Clar, és completament... Clar, això és fanservice. Somni de resines. Molt bé, és un somni que no clava res a la trama, però tenia que eixir en boles perquè la gent aniguera a veure-ho. Això és fanservice. Fanfiction o fanfic? No. Jo no sé, no esteu posats en el tema, eh? No, passamos de los duts. Claro. Ai. Són relats de ficció escrits per els propis fans. Per tant, no és canon. Com si ara mateix a tu, Antonio, t'agrada... Oi, però si gasten els mateixos personatges, sí que seria canon. No, perquè no és oficial. Expliqueu una miqueta això de canon, què vol dir. Canon és creat per la marca que té els drets. Copyright. Què és oficial? És oficial, la història molt bé. oficial o el Molt producte bé. oficial? Tu mateix arribes, tu t'agrada Star Wars, per exemple. Per exemple. Pues tu escrius en ta casa una història d'un personatge que és el... Sí, de Kylo Ren, els inicis de Kylo Sí. Ren, a millor. Per a tu banda i ho puges a internet. Això és un fanfic. Ok. I després tenim altres termes ja més... Bueno, no tan importants, com per exemple fandom, que és el conjunt d'aficionats, el fanart, que són obres basades en algun fenomen, per exemple Star Wars, doncs dibuixes algo. Fansub,
que són obres traduïdes per els fans sense l'autorització dels propietaris dels drets. Ai, meu. Aneu seguint-me, no? Sí. I fan advertising és com el fanfic, però no sols un relat, sinó un contingut en general. Pots fer un curt sobre Star Wars o pots fer un sketch sobre qualsevol obra sense tindre els drets. I ja per acabar, he tingut alguna experiència conflictiva en algun grup de fans? Home, clar. Per exemple? Madridistes. Madrid. Ja, però Intransigent. per així, jo, per exemple, vaig a contar la meva molt ràpidament amb els de Walking Dead. Jo sabeu que veig les sèries per internet de forma molt legal, a través d'una plataforma superlegal, Claro. i jo, com m'agrada comentar a la gent, m'agrada comentar, dir menuda merda de Walking Dead, no? Molt constructiu. És que és una merda. Efectivament, i tu que la seguixes. I pues resulta que si no t'agrada Walking Dead és perquè no l'entens. Mira tu que tontos que són tots, que resulta que tots els guionistes d'Espanya estan veient The Walking Dead en aquesta pàgina. 7 temporades, I no conta res. Com va dir que en sos fan aquí, Resulta que no. Que... I ara que has dit això, també està la batalla de la gent que és pro iPhone o pro Apple contra la que és anti-iPhone o anti-Apple. Que no vaig entrar ahí, però n'hi ha baralles, vamos, Claro. perilloses. Pues eixa és la meva experiència, que jo no és que no m'agrada The Walking Dead, sinó que critique que el ritme és absurd i els verdaders fans, com a conclusió, esta frase, si voleu que agarrar-la com a eslògan, els verdaders fans admitixen els fallos de lo que els agrada perquè volen que aquell producte millore. O no és així? És així. És així, no? Pues ja està. Negar aquests fallos és de no ser fan, és de ser fanboy. I la pregunta és: Quina? sou fans d'algú? Però no contesteu. Oh. Contestarem després. Bueno, pues com dèiem abans, la pregunta era si éreu fanboy, fangirl d'algú. Miguel? Jo sóc... No, perdona. Antonio? Oi! Caga la mar. Que sempre deixa al final. Molt bé, ara. Vinga. D'alguna persona. No li tires ninguna ajudeta, Però si jo estic pensant en la meva, vale. D'alguna persona. de algo. Un fenomen, Home, si eres d'una bici... La pluja, per També. exemple. The Walking Dead. No. Del cine, per supost. Tota la vida. Del cine com a concepte. De totes. De, Tots els Desde conceptes Crepúsculo possibles. Està des de Crepúsculo hasta El Padrino. En dir cine. En dir cine. Vale? No em parla d'altres coses. S'ha enfadat. Cine, la descripció són històries a 24 fotogrames per segon. Exacte. Entonces, Crepúsculo entra ahí. Que conte bones històries. Bueno. Conta històries. Miguel? Jo sóc fanboy d'Emilia Clarke. La Daenerys de Juego de Tronos, que és una xiqueta que és molt guapeta, a part de lo físic, se li ve molt simpàtica. M'agrada el concepte de... És una xiqueta molt guapeta, com si fos lletja, saps? No, és una dona espectacular, però a part té pinta de ser molt simpàtica, però té el petit problema de que no és una gran actriu. I que és molt baixeta també. Però se li perdona, no? Però jo vaig a veure totes les seves pel·lícules, soc Joder, fanboy de tal, i soc fan de Psicobang. Exacte, enfoca-ho això bé. que és un I amic. Cayetano? No, m'ha fet gràcia que parla d'una dona i la primera cosa que té que dir és els seus atributs. El físic. Bueno, també dic que és mala actriu, tio. Vale, jo sóc molt fanboy, també, aquest concepte més extrem, Ja el tens clar, de Peter Dinklage, que és Oh. el nanet de Sí, Juego de Tronos. sí. Ese a mi no me toques. No, me dius a mi que parle jo d'una dona. De lo físic. primer que diu, el nanet. Però perquè la gent ho sàpiga, però jo parlo pel seu talent. No, dic que és un enanet, cabró. Que a veure, és nanet, no m'ha dit ninguna mentira. Total, que em toca a mi la meva secció, no? I Pere? Bueno, yo vaig a trencar un poquet el rollo perquè vosaltres parla de cine. Jo de cine... Bueno, sí, podria dir que sóc fanboy de la saga Saw. Mare meva. Sau, que tot el món diu Sau O Sou, o com vulguis dir-li. i tenia que dir So. Jo, Però clar, tu dius... Sou és un bon grup de música, sí. També, tenc concerts nostres fin de setmana. Però què tu I- dius? Acaba. No, digues. Que tu dius, me vaig a veure la pel·lícula So i la gent es riu de tu. Correcte. Tenia que dir Sau. Pues això, acaba. Ja està. Ah, vale, pues acaba. I d'un tití? Titi és molt bo, sí. Un gran soc fan, defensa jo fitxat pel Barça. Jo soc fan d'un tití. Samu. I Cayetano? Dime, Jaume. Avui... Però espera, tu no has dit que eres fan, Ai, tio. això, és que con ningú pregunta... Ja estava ahí... Pues soc fan
de Spielberg. No, calla, ¿en serio? Tu eres fanboy de Spielberg. No Jo m'ho soc crec. fanboy. Ensenya Fanboy. eixe braç d'ahir, eixe És braç. Fanboy. És fangirl. Està fangirleant. Soc fanboy, fangirl, fan... És fandom, fanservice. Sí, la veritat és que sí, la veritat és que sí. Som I molt... fan advertising, perquè comporta el tatuatge també. Oh, Pues mira, sí. I... és veritat, no m'he caigut, sí. Té raó. I 3 segons després, Miguel s'entera. Bueno, per a qui no sàpiga, porta un tatuatge amb referència a Spielberg. Enfócalo ahí a la... Bueno, sí, a la que comèdia, ho miren en el Facebook, no? Sí, sí, No, però està, ahí està. Però musculets ahí. Pam, Ai, ahí, mare. Ja no hi ha múscul. I com aneu de temps per a veure sèries? Jo m'agrada fer-me llistes i aquest any tinc que veure 3 sèries este any. Molt llargues, així que vaig limitadet. Pues precisament d'això ens va parlar Calla avui. Sí, el fenomen es diu el boom de les sèries. El boom. I és un pensament que n'hi ha, que la gent ja està parlant-lo, que tracta d'averiguar si totes les sèries que n'hi ha ara mateix en el món són suficients o són massa. Perquè si tingueren que veure totes les sèries, ja no totes, sinó totes les sèries bones que es fan, penseu que tindrien temps? No, No? Si impossible. sols te dedicares a veure sèries, Pense, No, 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 Així i tot? inclús Així i tot? No, no, jo no. crec que així sí. pense que n'hi ha gent que té més temps que altra. Vinga, mireu-me. No? Que ho hem passat a les 6:30, no, a les 6 del matí. Tenint tot el temps del món Ja parlarem d'això. i només estar davant de la pantalla, saps, Ui. sense dormir, sense que no t'entra son ni té fam ni res, impossible. És que és impossible. Ja. Ni restringint a soles les bones. Depèn de que siguen per tu les bones. Bueno, clar, també. Mira, anem a donar una miqueta de dades per a ordenar aquestes idees que estem així llançant. Dóna-les. En els anys 80, soles en Estats Units, soles, es produïen 50 sèries a l'any. En els anys 80. Ja veuràs tu ara, mare meva. Sols, 80. Sí. En el 2009, quantes penseu? En 2009, En Estats Units també? Sí, soles en Estats Units. pues 200 millor. 210. Ai! Anava a dir jo 210 ara, tio. Joder, macho. 210 i una produïda per un servici online, com pot ser HBO, Ara, Netflix, etc. Vale? Meu. En el 2016, és a dir, l'any passat, 400? Pues el doble mínim. 455. Claro. Jo crec que també ja t'he abans. Sí, sí, però bé, mira. I d'eixa sèrie online única que teníem en 2009, l'any passat van ser 93 online. O sigui, fixeu-vos el De creixement. Netflix, HBO... Sí. Mare de Sota el Déu, canvi. senyor. Aleshores, jo he fet un càlcul així d'estos simpàtic. Tu eres de lletres, recordem. Pues així està en el càlcul. He calculat les hores que tenim en un any. Quantes són? Són 8.760. Molt bé. I he calculat les hores que haurien d'invertir per a veure totes les sèries del 2016 en una mitja de 10 hores per temporada, posem, ¿vale? Sí. La que més, la que menys. Més o menys. Sí. I són 4.550 hores de 8.700 que en tenim a l'any. Estàs 6 mesos, sols ben sèries. 6 mesos, però n'hi ha que dormir, Exacte. n'hi ha que Ja, menjar, clar, sols 6 mesos... n'hi ha que fer faena. Bueno. Bueno, no sé. Han de clavar el dit ahí, No, volia dir-lo d'abans de menjar. Pots menjar ben una sèrie. Sí, és veritat. Ja de treballar nosaltres no parle. I pots posar una sèrie heroïna i de dormir. També. I compta com que estàs bé, no? Claro. Per a un dato així que mos ajude més, Sí, per favor. passem 2.920 hores dormint a l'any. Ai, mare. Quasi 3.000. Quasi 3.000. I mos farien falta 4.600 per a veure totes, soles les del 2016. Totes les bones que n'hi ha del 2015, 14 que no han vist. Te les perdries. Clar, perquè això és un problema que n'hi ha. És impossible veure totes les sèries bones. I una coseta. Estàs parlant de sèries de live action, no? De carne i hueso. Perquè, per exemple, a mi m'agrada Quin tecnicisme, Claro, o sea, l'animació japonesa m'agrada. És que jo Ahí sols hay estic parlant contes. d'Estats Units. O sea que jo- Animades i tal, però d'Estats Units a soles. Ah, entren jo també animats. de Japó dic jo, que jo a mi m'agrada. O sea, ja Pues seria suma-li. impossible. No, i de les espanyoles, les Bueno, britàniques... espanyoles no passa res. les britàniques, vull dir, n'hi ha moltes bones. Soles d'Estats Units. Ai, mare de Déu. Aleshores, la gent que opina que s'ha creat un boom així, No. que és com el mateix que va ser el boom immobiliari, pues ara el mateix en sèries. I és que es considera que les sèries Los Soprano, The Wire, Breaking Bad i Mad Men van ser les propulsores d'este moviment, perquè molta gent va dir, bueno, així fent coses xules podem aplegar a tot el món. I ara n'hi ha, pues, ja ho sabeu.
és impossible, que segur que la que més li agrada a l'Antonio al millor no l'he vist Jaume, la que més li agrada a Miguel jo no, i així anar sempre. Sí. Aleshores, el resultat, cada vegada més professionals del cine es passen a les sèries, això ja esteu veient, i la conseqüència d'este boom, per exemple, una de les conseqüències és la repetició de trames. Hi ha trames que o estan molt basades o el recorden molt d'altres sèries, El tema de drogas, el tema de thrillers, per policía... exemple, o tipo Juego de Tronos, per exemple, i Vikingos, que notes que, sobretot a l'hora de matar personatges i coses així... Ja no els importa tant. Clar, no? exacte. O, per exemple, que les sèries noves impedeixen que veges les clàssiques. Per exemple, una sèrie com The Wire, que molta gent no l'ha vista, és que realment dius, bueno, posa a veure-la, però és que van eixint les noves cada any i no tens temps. Tens temps. No sé, quines sèries vosaltres penseu que vos falta per veure? També pense que el boom és... No hi ha prou temps, no hi ha temps suficient per a veure's, però també cada volta hi ha més consumidors, hi ha més demanda, més requisits, més... públic més distint. Sí, més concret, no? Entonces, també està bé, mentre es mantinga, clar, si ja se'n passen, pues... El que passa és que tenen una vida molt curta. Una sèrie de les clàssiques com antes, tipo El Príncipe de Bel-Air o l'Equipo A, l'han posat i l'han reposat 1000 voltes. I seguim bé. I seguim bé. Ara, les d'ara passen i als 2 anys ja és com si estigueren en la prehistòria de les sèries. Clar. I segur que teniu alguna d'aixes pendents vosaltres que dieu, hòstia, però no l'he vist i no sé quan la veuré. Jo, agarrant el fil del que has dit antes de quines grans sèries ens falta per veure, a mi em falta The Wire, Los Soprano, True Detective, és que... Mad Men no sé si vull veure-la, per exemple. És que tens que anar cribant una miqueta. Claro. I al final dius tu, Mad Men no sé si veure-la. Hòstia, que és Mad Men, no? Que mena pedazo de sèrie vaig a perdre. Però Claro, bueno. però són 7 temporades i És durant això. aquest temps igual estàs esperant altres sèries que igual, en aquest moment poden ser més interessants o estiguen de moda. I estem parlant de sèries amb un argument espeset. No és algo per veure mentre... Vaig a veure mentre dine, sinó que tens que estar en tots els sentits perquè potser te perds una trama secundària que és molt important per a comprendre-la. I a més, tens que tindre en compte que l'any que ve n'hi haurà 500 més. Altres 600 més. Així que es creen problemes. Un dels problemes és que les opinions es polaritzen al màxim. És a dir, una sèrie o és molt bona o és molt roïna. Quasi tot el món t'ho diu així. Això tens que veure-la perquè ho tens que veure-la perquè és boníssima. Obra d'art o bastons, una basura, Exacte. va dir Pau, el nostre amic Pau, en la pel·lícula de Ese Zetas. tal Pablo Ciudad Walter. Sí. Després busca una crítica, no, però no està mal. Saps? No n'hi ha un terme mig, no? És o blanc o negre. Això és un problema. Altres problemes més simples però que també afecten és que a molta gent se li enfada la parella per veure un capítol sense estar la parella davant. Ai, mare. Deixa Miguel sap. Jo, Sí, quasi t'ho em passa contaré. a mi en Stranger Things, perquè vaig a cabrejar, dic, carinyo, és que no, jo vull veure-la i tu tens que treballar. Però jo no estic treballant, jo estic en el paro ara. Hòstia, egoista. I un dia mal sé que dic, pues jo vull vaig a veure-la, tio. Que polles. I m'has posat 15 minuts i com si fora una connexió neurològica espaciotemporal em va cridar, què estàs fent? I jo, estic parlant dels cuernos. El vas alçar a les 6:30 com Wiccalle en les històries d'Instagram? No. A les 6, diu bé. A les Després parlarem de les Sí, històries. parlem. I també es crea la necessitat de fer maratons. Molta gent. Antes teníem aquesta emoció d'esperar a que feren la sèrie en la tele, si estaves esperant-la per a veure-la. Ara no, ara maratons i inclús jo crec... N'hi ha gent que opina diferent a mi, però jo crec que ahir perds la... Sí. La màgia Les ganes, d'esperar totalment. tots els Sí, sí, sí. dimecres a les 10 Exacte. n'hi ha que veure-la. I segur que molts detallets se t'escapen. Totalment. Si un capítol acaba que dius, mare meva, està, i estàs tota la setmana pegant-li voltes, la gent que arriba. Si te'l posa el segon següent, dius, està. Això es diu cliffhanger. Ai, està, que, joder, no pares de dir-nos coses noves avui, Estic espectacular. Aleshores, per acabar, això diguem que és com una corrent, no?, que pensa d'una forma i n'hi ha una altra que diu sí, tot això és veritat i passa perquè, com bé ha dit Jaume, n'hi ha molta més demanda de gent que vol sèries, però també pot passar que envolta d'aquest boom explote i n'hi hagi un problema, pot passar que tinguen una situació similar a del mercat dels llibres. En el mercat dels llibres n'hi ha, anava a dir milers, però inclús milions de llibres que es publiquen i que és impossible que una persona llisga totes les coses bones que es facin i encara segueixen els llibres, encara no han explotat, diguem. Entonces, aleshores, pot ser un destí de les sèries. Podríem dir que les sèries acabaran com els llibres? Jo no ho sé.
Ja me l'he jugat moltes voltes en este programa. Ja has fet moltes frases lapidàries. Com el dia que vaig dir que por 13 razones anava a tindre segona temporada i Encara no havia i confirmat. Netflix ho va confirmar 3 setmanes després. Hòstia, com adelantó Sí, marca. va passar. I vosaltres teniu alguna sèrie per veure i no teniu temps? O alguna que vos agradaria veure i no heu pogut encara? Pues comenteu-les a les xarxes socials amb el hashtag alteatuber06 mentre escoltem Million Reasons. Sexta setmana així en Radio Altea amb Alteatubers i que duren més. I la sexta vegada que Antonio ens porta la cartelera No es cansa el tio, i tot el relacionat amb el cine, veritat? Sí, però esta setmana no n'hi estrena. Perquè, No, vos han recordeu- parat els cines? Han parat les rotatives. Han parat les rotatives. Una frase de nostres. No, perquè, si vos recordeu, la setmana passada van dir que anem a veure l'estrena que era Alien Covenant. Per a la gent que està escoltant-nos, sí que hi ha estrenes, val? L'únic que Antonio no va parlar d'elles. Exactament. Per si acas, No és que res per temps. si no, algú tenia previst anar al cine a veure les estrenes, diu, no, Diu, merda. Ja. No, segur que han trencat les entrades ja. No, trencat les entrades. Cago en la mà. Ara ja la gent apaga la ràdio, està ja en les forques i les antorxes ja... En fi, estem perdent segons i valiosos per a parlar Sí, de lo que volem parlar. No, van comentar que anem a veure Alien Covenant i que havien pensat millor fer una xicota review així, sobre què m'ho havia paregut. Sí, no l'he vist. Sense intentar fer spoilers, perquè no estem benvolgut Jaume, per la vista, a part de... A part que no hi ha que fer spoilers. A part de Clar. molts dels nostres oients, perquè només porta una setmana la pel·lícula a estrenar. Sí. O sigui que... Pues ja està, ja hem Boníssim. parlat de Covenant. Pues hasta así sobre Alien Covenant. No, què vos va semblar la pel·lícula, Calle i Miguel, que sí que la vau veure, igual que jo? A mi m'ha molat mogolló. I sé que estan pegant-li uns palos de la crítica bestials. Molts. Però en palos, en punxes en la part per final. què? En plan pitjor que Prometheus. Ai, mare. Perquè diuen que és una còpia de lo millor que té cada pel·lícula de la saga. Sí. Lo millor que té Alien 1 ho han posat. Lo millor que té Alien 2 ho han posat. A mi, com m'ha transportat a aquesta atmosfera que tan m'agrada, de foscor, d'oscuritat ahí que dins la nau, fora de la nau, com m'agrada tant com vaig en els planetes i com m'agraden tant els xenomorfos, que és l'Alien, jo m'ho passar pipa. Pues sí. A mi m'agrada també moltíssim més que Prometheus. I... Bueno, no era difícil de superar. Clar. I m'agrada sobretot perquè ens demostra que Ridley Scott té moments... O sigui, encara està en un bon estat Senil. psicològic. Té moments de senilitat. Té 3 moments de senilitat molt que ahir el metge tenia que... Parlant d'això, després comentarem una cosa, recordeu-ho, Vale. d'una foto de Tarantino. Oi, sí, després ho comentem. Oi. Pues com anava dient, té 3 moments, però a més comptats, de senilitat. El moment flauta, Sí. el moment però- els robots lluitant com si fos SmackDown. Uf, per favor. Estàs creuant la línia de... però, estàs a veure. en el límit. Un moment. Estem parlant de el moment gènere de de la cien- flauta... Espera un igual- segon. Espera que Antonio va a arreglar-lo. Gènere ciència-ficció, robots lluitant, no és spoiler. Espera, res. Bueno, no és spoiler per tu que l'has vist. És James Cameron. Però si estiguem dient un thriller policíaco, robots lluitant, diries ja, pues n'hi ha un robot en una pel·lícula policíaca, però en Sí, ciència-ficció... Robocop. Jo sobre eixa escena de la flauta, Sí. sí que és veritat que sembla una miqueta que... això de Ahí relleno, se l'ha anat el cap, Però tècnicament Exacte. està molt ben rodada eixa escena. Sí. Molt ben rodada. però... Ja me fliparà. I a quan la més, veja. toca temes guais de com la concepció d'una mateixa, el sentir de la vida, però no claves a un tio tocant la flauta, tio. Clava una altra cosa. A més, m'agrada molt bé que uno pot crear, l'altre tal. Hi ha una dualitat molt I xula. té el punt de tensió també, eh? Sí, Jo sí. no l'he vista, con recalque que no la destripeu més. Però no estic destripant-la. Però en Prometheus Sí? també es toca la flauta. Sí? Pues, o sea, lo pitjor de esta pel·lícula també està en Prometheus. No, No, però sí que és cert que és que l'home ja té 79 anys i la gent li pega palos, però és que s'ha guanyat el dret a fer el que li dona la gana ja. ja. Sí. I té sobretot 3 o 4 escenes que sí que són magistrals. A mi per això dic que me demostra que encara pot fer algo bo, però que ja hauria d'anar pensant en augmentar la dosis de pastilles que li donen. Jo penso que deberia fer com bé ha fet el Spielberg. Productor ejecutivo. Tenia que dir-ho, i clar. hasta luego. És a dir, Sí. arribat a un punt on si fa algo i li ix mal, pot la carrera cargar-se-la.
Clar. Perquè la gent, per desgràcia, es queda en el final, ¿vale? Sí. Y el Lorraine. Entonces, ha sabut apartar-se en el moment exacte i, aunque estiga ahí clavat, és com a productor o com... Claro, en la part de darrere. directors frescos Saps? que volen O sea, fer... que siga un director jove, que siga de cartel. Si va mal... Per culpa pa Jo ho Epa, entenc, però si ell té diners i el que li agrada és dirigir, jo que ho faria. Vull dir, si jo ja he fet el que tenia que fer. Però qui i... el diu a tu que no dirigeix ell, des de la sombra? Jo, un valor que li posa també a esta nova pel·lícula i que per a mi també ha millorat Prometheus és més que me'n recordo que ha dit el Jaume de que a voltes això de fangirl, d'això que la gent, no, és que si no t'agrada Walking Dead pues no eres fan de Walking Dead. Vull dir, no volen canviar la història ni volen fer-la millor. I això de Ridley Scott sí que va aprendre d'això. Va aprendre de les crítiques de Prometheus i va dir, vale, el que has dit tu va canviar, no es va dir Prometheus 2 per a intentar no fer publicitat. Per començar... Això és una bona Clar, maniobra de Van màrqueting. intentar fer coses que vagin per este camí que sembla que a la gent sí que l'ha agradat. I no ho ha tingut molt d'èxit, però per a mi sí que vaig així content. Ahí Sí. Sobretot que és el xenomorfo que no va ser en Prometeu. Sí. Ahí està en el nom, no? És a dir, té la franquícia, no? És seua, intenten llançar una altra que és Prometheus, No funciona. no funciona, pues, quina funciona? Alien o Prometheus? Pues Alien. I també un altre punt molt positiu és que està Michael Fassbender, que Michael Fassbender és increïble. Michael Fassbender. És increïble. Per cert, Antonio, què ens va passar en el cine? Uf, què m'ho va passar? Pues coses que passen com ara al cine que hi ha més gent. A part de... Joder, que nazi, tío. A part de... Pues de que estàs menjant palomites, o millor. No dic que estigues menjant tu, o estàs menjant... Que estàs- N'hi ha més sorolls, no? No controles tu, aquests sorolls. N'hi havia un home sentat a dalt de costat. Verídic? Sí, verídic. De fet, no hi ha- gràcies Caetano, perquè gràcies a ell me'n vaig enterar. No hi ha història d'Instagram? No hi ha història, no, perquè això va ser el dilluns. I tu ja ho dius tu, Jomet. Bueno, però es pot fer una història ahí en el teu personal, eh? En fi, l'home sembla que tenia com un problema respiratori, no sé què era. I Era un bulldog francès. contínuament, Estava morint-se? pues, no sé, Era Ridley Scott. contínuament feia este soroll. Estava fent un tirito ahí. I cada 2 3 feia... Total, als 20 minuts, jo no m'ho de compte, als 20 minuts ho diu calle. Hi ha un operell que està fent... Se separar. Claro, tota la pel·lículeta jo era ese sorollet en el cap. Era com que estava replegant ahí i de repente, clar, se li acumulava tot i tenia que fer... I treia tot. I si era el xenomorfo, no? Sí, sí. I quan va acabar la pel·lícula se'n va anar i van dir, mira-lo, el tio, ahí se'n va a casa. El primer, vamos, se li cremava l'arròs. Que Antonio li va recordar al del hipo. El de l'hipo? Sí, el que té hipo de 15 anys. Ah, sí, el del Simpson que feia... Mátame, mátame. Perquè duia 12 anys en hipo. Pues. En fi, a part d'això, Puc contar-hi una petita anècdota del la cine? sessió va ser molt tranquil·la. Petita. Estaven tots, a més, reunits. És la de Terminator Salvation. Ja sabeu quina és? La de Terminator. Bueno, per a qui no ho sàpiga, Terminator és una franquícia que juga en el seu argument amb les línies temporals, no? Amb l'espai-temps, si viatja al passat i mata a ton pare, el seu fill no naix, no? En aquestes paradoxes, sempre de ciència-ficció, no? Que tenen una part de ciència i una part de ficció, com diu el propi nom. Pues l'última Terminator, que és horrible, hi ha un moment que, en pleno apogeo de creuaments de línies temporals diferents, uno diu, pero si es que si me matas, tú no nacerás. Y el tío contesta, no, porque quizás nuestro destino esté ligado. En esa frase es va carregar 4 pel·lícules i nosaltres estàvem en el cine i un home de darrere es va alçar fent molt de soroll, va tirar les palometes a la basura i se'n va anar Indignadíssim. a mitjà pel·lícula. És un moment molt especial. No recordem esa pel·lícula si no fuera per Sí, ese. sí. Això va ser... Ai, mare senyor. En fi, per canviar de tema també una miqueta, volia dur-vos un xicot de debat en el temps que mos queda, la secció, sobre el boicot al cine i la televisió. El grup? No, el grup no, Està majorella el grup, eh? el significat. Qualquer dia. Perquè si vos sona alguna polèmica que ha hagut en alguna pel·lícula o algun artista que a mi hagi tingut algunes declaracions pues, que no han sigut bones en el seu moment. I... Sí que em sona, però preferís que ho contes tu. Oh. Sí, perquè com has anomenat abans la Tarantino, en Tarantino va haver una polèmica molt curiosa sobre que ell confronta el sindicat de policies de Nova York. Resulta que a finals de 2015 Tarantino estrenava Los Odiosos 8.
Hateful Eight. I molt abans d'estrenar en octubre va participar ell, el Quentin. Quentin va contar... Quentin Tarantino. No, Quentin Tarantino. Va participar en una manifestació en contra de la brutalitat policial, perquè havia hagut diversos joves negres acribillats als Estats Units durant aquest any, sense motiu aparent. I ell pues, va participar en això, con lo qual diverses organitzacions policials es van reunir per a tratar de boicotejar la seva pel·li. Tal qual, per això. Només perquè el vegueren allí manifestant-se va dir sí, pues ara vas a cagar-te. Ahora te jodes. Clar, la pel·li que no s'havia estrenat, estrenava eixe desembre. Falta feina? Pot ser, Joan Maria, pot ser. Els policies dels Estats Units estan una miqueta avorrits, En fi, no sé si va ser casualitat, la pel·lícula no va fer bona taquilla. No creo. Qué casualidad, no lo creo. Este sindicat pues, va dir que gràcies a ell ho havien aconseguit, ho vam boicotejar, i, bueno, altres versions de l'assumpte és que realment la pel·lícula és molt llarga, són 187 minuts de pel·lícula. Sí, molt bé. Té una trama que està molt carregada de violència, En el mateix joc. que va coincidir amb l'estrena de l'episodi 7 de Star Wars. I a part també, per la mania de Tarantino de voler rodar en el format que no és habitual en el cine digital, pues n'hi ha poques sales en el món que puguen projectar aquesta pel·lícula. Pues yo creo que en todo lo que has dicho, lo de policía es lo de menos, Jo vaig tindre la sort de veure-la en Madrid, el dia de l'estrene. En 70 mil·límetres. I sí, la vaig veure en els cines Callao, de més. Buah. I la veritat que vaig disfrutar molt. Vaig anar jo sol amb les meves palomites. Esa es la Home, millor. així no és com es disfruta. Esa es la I millor. Sense un tío fuegant-se, vaig no? estar 3 hores ahí, buah, flipant i superentregat. Sí. I em va agradar molt. Sí. I així, un altre cas distint, però que és curiós, és sobre que el mateix director boicoteja la seva pel·lícula, la seva pròpia pel·lícula. Marketing? Pot ser Joan Maria. No lo creo. Va ser en 2014... Inquietante, ¿verdad, Va ser en Carmen? 2014, Paul Schrader, que va ser Qui? el mític Paul Schrader, Joder. el La culpa es teva per buscar més conegut per el guionista de Taxi Driver o Toro Salvaje. En 2014 va fer una pel·lícula de Nicolas Cage. Joder, ja va començar mal la cosa. Total, la van fer, la van acabar, i quan ell estava en el muntatge, resulta que els productors van dir no, hasta anem a muntar vosaltres, vés-te'n d'ací, anem a fer com ens dona la gana. Total. Lo que va fer ell per a tratar de que la gent, promocionar, perquè la gent no poguera anar, no aniguera a veure la cine, però, clar, no podien parlar d'ella, si no podien demandar-los. Lo que van fer és, ell i Nicolas Cage van aparèixer, van fer una foto en una camiseta que estava escrit en la clàusula del subcontracte de la productora sobre que no poden parlar mal sobre la pel·lícula. En fi, no parlen, però... Si ho fan és perquè... Ja. Claro. Clar, ja. Sí. Jo, una estratègia de màrqueting que he vist així molt guai és l'última de Fast and the Furious, que és que se rumoreja que The Rock i Vin Diesel es duen a matar. Sí. Sí. De fet, sí, a mi és mentira, però bueno, la gent moltes voltes, i a més han fet publicitat de id a verla porque a Oh. lo mejor la rabia que veis en mis ojos es verdadera, ¿no? Així que ahí queda. I entrem en la recta final del programa, xics. Vinga. I com no, amb el nostre canal de YouTube i en Facebook, Sí. on esta setmana han tingut el vídeo resum de com sona l'ESO. Sí. Conta'ns, Cayetano, un poquet. Bé, vam anar a gravar el campament que tenien els xiquets muntat allà al camp de césped artificial nostre i després vam veure també l'escenari enorme que s'havia muntat allà en la plaça de Mercadillo. Preciós. I res, vam fer un xicotet així com resum explicant més o menys el que era i molt bé, la veritat és que és un vídeo fàcil de veure i molt content. Està al nostre Facebook Exacte. i a YouTube, que Un parell de minutets, dura, veritat. No plega, crec. Molt lleuger de veure. Teniu la veu melòdica de Jaume. ho senc. I també intentarem que esta setmana estigui la segona part de l'entrevista a Paco Cabrera. Estarà. El nostre Paco. Intentarem? No mos oblidem. Intentarem. Aquesta o la següent? O sigui, a partir del fin de setmana, Sí, Vale. De setmana. nosaltres publicarem la segona part del gran Paco Cabrera i les seues coses. Sí. és molt interessant la segona part. Que està molt O sea, content. Si la primera part era interessant, Buah, la segona més. això que diuen que las Això anava a segundas dir, partes sí. nunca fueron buenas, Así. mentira. En este cas sí. Mentira. Paco Cabrera està molt content amb nosaltres per la feina feta. Ahí lo dejo. Bueno, És- està bé. És tot un halago. No sé Sí, com, és, sí, en sí, com sí. és halago en valencià. Alac. Mare meva, que vergonya. Un complit, anem a ser un complit. És un complit que
per a nosaltres, que algú que té Sí. tanta trajectòria al món de la ràdio, al món audiovisual, aunque siga poc de visual, però Sí, sí. Però molts anys. que es diga aquestes coses Que pues, sí, ens motiva, que no? aquesta A seguir experiència- així, a seguir fent Sí, sí. entrevistetes. Sí, sí. I alguna cosa més, xics, abans de que tanquem una setmana més Pues, al Teatubers? Comentar que moltes gràcies a Marié, que és una companya de la feina, que ens va deixar un comentari molt interessant sobre la meva secció de la setmana passada de videojocs, dient que Medieval, gran Sí, videojoc molta de, gent, molta de la gent m'ho primera ha dit. generació de la PlayStation, Medieval, no? Que va treure 2 i va quedar la franquícia ahí en l'olvid. Sí, molta gent que m'ha parlat també, que no ha comentat en el Facebook. Pues molt em mal, va dir molt exactament mal. el mateix joc. Medieval, per això. Sí. La nostra companya va dir que Medieval era el seu joc així que més li ha marcat. Així Igual moltes que, gràcies. igual Gràcies, que Marié. Antonio li vau dir per privat, recordeu comentar en totes les xarxes socials Sí? i amb això, xics, ens despedim una setmaneta més, no? Sí, però també podríem comentar, a banda de Mariet, o no? Es diu? Marié, sí. També ens han comentat en Instagram Ah, jo que això no... que necessitem un estilista. Oi! Ah, és veritat. Qui va ser? Va ser, Sarai. Va ser Paco, no? Que m'ho va dir. Sarai. Sarai. Clar, és que en aquell moment anaven tots en bar, jo no, el moño vikingo, entre cometes, Clar, de és vikingo que- venido a menos, no? És que aquesta foto està fora de temps. Sí, completament. Ara no estem molt millor. Però bueno, però més m'ho han dutxat. I comentar que som ja 500 seguidors en Facebook. Oh, més de 500! Mira, Cristiano, sí! No m'acompanyeu en l'aplaudiment? Jo ho vaig preveure, jo en el programa 03, vaig dir, en 2 setmanetes i algo, serem 500 seguidors. Estem al programa 6, i abans del programa 6, efectivament, a les 2 setmanes i poquet, es va complir. Pots colgar-te la medalleta. És allò- I una cosa, xics, Sí, sí. les històries. Sí, Ah, hòstia, les d'Instagram. històries. Quin és el meu premi per ser les millors No, històries? no. Jo vull dir una cosa. Conta'ns. Estic molt enfadat amb vosaltres. Per què? Ai, mare. Perquè l'únic pringar que no edita res sóc jo. Tots ho... Aleshores, nosaltres també enfadats amb tu? No. Depèn de cabreig, l'òptica. No, perquè així van dir que eren històries del que fem dia a dia. Jo tot això ho faig. Mira, tots els dies. mentira que editeu. O sea, mentira. Jo tots els dies faig les coses que Jo feu tots avui. els dies Tots els vaig dies al als país. 6 del matí. Jo tots els dies en teletransporte. És que no sé per què a la gent li ha sorprès molt que jo m'hagi a les 6 del matí. Que cosa, Per què serà? Per què serà? Casualitat? No lo creo. Pues ara sí, xics, ens despedim una setmana més, agraint els que heu estat ahí escoltant el programa, aguantar-nos aquesta hora, i la pròxima setmana més, 007. con James Bond. Podríem fer un especial. Així que es veiem així en el Teatubers la setmana que ve. Gràcies, xics. Bona nit. Adeu.